Ger Group porta més de 30 anys fabricant microcotxes i nosaltres es vam instal·lar a Terrassa en l'any 2003. Comercialitzem els microcotxes o popularment anomenats cotxes sense carnet. Aquests cotxes es poden conduir a partir dels 15 anys amb la llicència AM. Els nostres vehicles incorporen tots els elements de seguretat activa i passiva. El nostre creixement és degut a la nostra capacitat de lideratge, innovació i comunicació, especialment entre joves i adolescents. En l'actualitat som més de 15 persones treballant i estem presents en tot el territori nacional amb 70 concessionaris i més de 300 punts de venda.